Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo, benvinguts al canal de Nintendo Hype, sóc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'aquest Starling Battle for the Atlas. És un joc fet i produït per Ubisoft Toronto en aquest cas. Dit això, cal remarcar també que és un joc multiplataforma i que és un joc que aporta el suport físic d'aquestes naus que tant es poden comprar en format físic, que són aquestes naus com veiem en exclusiva per Nintendo Switch, com es diu, l'Arduin, i que es poden també comprar en format digital per un mòdic preu de 30 euros. Evidentment el mòdic preu és completament sarcasme, ¿vale? És caríssim. És una mica l'error que jo crec que pot arribar a tenir aquest joc, ja de bones a primeres. Però dit això, no ens quedem amb l'error, sinó anem a veure què és Starling, ¿vale? Vaig estar jugant ahir, com us he dit, vaig estar jugant prop més d'una hora, de moment no matrem això, i la veritat és que les sensacions són molt positives. Extraient el tema de la nau, que és una mica rotllot, el joc em va encantar, ¿vale? Anirem a fer una mica de pantalla perquè podeu veure exactament què és el que ens ofereix aquest Starling. Exploració, joc de naus, shoot 'em up. Podríem dir que ho té una mica tot, és una barreja entre... Avui ho parlàvem pel Telegram de la comunitat, que és una barreja entre el que podria ser el No Man's Sky i un Mass Effect Andromeda en el tema d'exploració, ¿vale? A mi, personalment, em recorda també amb el tema d'exploració el que era el Xenoblade Chronicles X de Wii U, ¿vale? Mira, per exemple, en aquí, ¿vale? T'explica com col·locar el suport, com podeu veure, col·loques els Joy-Cons i tal. Jo estic amb el mando i entenc que no haig de tenir cap problema en poder jugar, ¿vale? Estic amb el mando, bro, i entenc que no hauria de tenir cap problema en jugar amb els personatges que ja tinc adquirits, ¿vale? Parlant de personatges adquirits, no sé encara, hi ha gent que diu que sí, gent que diu que no. Tot és una mica confús en aquest aspecte. I no sé si a dia d'avui tu podràs desbloquejar tot el contingut amb diners del joc o hauràs de baixar per casa sí o sí. Vale, aquesta és la meva nau, com veieu té aquests petits forats on es poden equipar millores. Veus? Per exemple, aquest millora d'energia, millora de manejo. Podríem dir que té una mica també d'RPG. Cada forma, veieu que té formes diferents, doncs aconsegueixis aquestes unitats com de millores, ¿vale? Per exemple, en aquest cas podria resistència al calor, 10% d'experiència amb aquesta nau, etc, etc, etc. De moment no he pogut equipar res perquè és que encara no m'ho he mirat. Vale, dit això, entenc que si jo surto d'aquí i la vinculo... Aviam un segon, perquè ja us dic que no ho tinc massa clar. Rendimiento... Vale, modificar nave... Imagineu-vos que no vull modificar nau. Vale, ja està. Estem al món exactament on t'ho vau deixar, vale? El que més m'ha semblat espectacular és això. A mi això em sembla brutal. Comences el joc completament des de terra i a partir d'aquí m'acaba de canviar el clima. El clima és una altra de les coses que afecta. I veus tot el món completament. Pots fer el que vulguis i com vulguis. Pots utilitzar el turbo, representa, tens un escut, pots lluitar contra bitxos, pots investigar, ¿vale? Hi ha diverses coses com plantes, animals salvatges, que tu els pots anar investigant a mesura que avança. Per exemple, aquí hi ha algú que marcava el mapa aquí dalt, anem a mirar què és. Veieu? En aquí hi ha com una espècie de mina, clar, jo us dic que he jugat molt poc, eh? Mantén el paraula. Echarle un vistazo a unos restos. Es la única manera de que estos cacharros funcionen. Si encuentras algunos, llévalos a la refinería. Vale. Hi ha, com podeu veure, moltes missions secundàries. Aquesta n'és una. Vale? Hi ha missions principals i a mesura que tu vas donant voltes pel món, com podeu veure, això és el món. Acabo d'arribar al refugio, que és aquest món nou. Vale? Dit aquí, hi ha... Mireu quants planetes hi ha amb els enemics... És que és bestial. Per exemple, us vaig ensenyar una altra cosa que em va flipar molt ahir. I és el tema de poder agafar i dir, no, vull anar a l'espai. Doncs crec que em deixarà
i vas completament a l'espai i pots canviar de món a mesura que tu vulguis. És que a mi, de veritat, em sembla... M'esperava algo molt més lineal, i llavors en aquest cas que estic en aquest planeta, veieu? Que és on es pot sortir ara, podria anar a aquest planeta d'allà. No sé ni quan lluny està, ni què haig d'anar a fer, però podria anar-hi ara mateix. Per tant, podríem dir que és completament un món obert, vale? Dit això, tornem a baixar baix al planeta, vale? Passaríem l'atmosfera, o el que sigui això, no en tinc absolutament ni idea. Vale, arribem al refugio, vale? Aquí em diu que he explorat un 5% del mapa i que tinc 0 d'11. 0 d'11 de tots els temes col·leccionables que puc tenir. Evidentment el joc té una història principal, que en aquest cas es tracta... Mireu, mireu, aquí ja s'estan lluitant contra ells. Vale, primer de tot vaig equipar-me les armes, perdona, que veig que no les porto equipades. Al no portar la nau, entenc que no m'estan equipades. Llavors, aquí... Perfecte, aquí són uns missils de gel. I aquest és un lanzacohetes, vale? Ara ho veureu, que se m'equipen. Una altra cosa que m'ha sorprès molt també és el tema que pots agafar, congelar i fas impacto térmico. És algo molt molt xulo, la veritat. Després l'escut que et produeix és poder agafar... Perdoneu, eh? És poder agafar i tornar... De fet, m'estan a punt de destruir, eh? Et cures amb el temps... Hauria de costar una mica més. Vale, impacte tèrmico. Hi ha molta gent aquí, eh? Un moment, deixa'm anar-me a curar una mica, que et cures, veieu? Com podeu veure, et cures amb el temps. Hi ha diversos enemics, en aquest cas hi ha com forajidos. Penseu que és un món que jo no conec i que per mi és completament nou, vale? Llavors, en aquí, realment ara no haig de venir, però també hi ha com mini-eventos pel mapa. L'altre dia no, ahir volava pel mapa i em vaig trobar que estaven atacant a un company que estava per aquí, demanava ajuda, i digués, podríem dir, aquí ha caigut, i podríem dir que el que fas és ajudar-lo en aquest cas. Llavors hi ha com uns esdeveniments, es podrien dir completament randoms, o digui-li com vulguis, que no tenen res a veure amb la història, però que al final aconsegueixes experiència i diners. Què més? El mapa ja us l'he ensenyat. L'Equinox. L'Equinox és la nave modriza, podríem dir, vale? I en aquí tinc tot tipus de coses a millorar, vale? I coses a millorar per la nau. Per exemple, mejora d'armes, cargament, o puc millorar el tema del cargament, etc, etc. Col·lecció, tema d'hangar, tot això són els pilots, els personatges. Veiem que hi ha una gran quantitat d'armes. Repeteixo, aquestes armes espero i desitjo. És que no us ho puc confirmar, em sap molt de greu, però he vist llocs que sí, altres llocs que no, que es poden comprar amb diners del joc. Si no, no entenc realment, a part de l'Equinox, per què serveixen els diners del joc. Vull pensar que tard o d'hora trobaré una botiga on poder comprar les armes. Què més? Tema de jugabilitat. L'altre dia em preguntaven si es podia canviar l'idioma. Sí, es poden canviar l'idioma i les veus, vale? Perquè gent em comentava que estaven molt acostumats a escoltar l'Star Fox anglès. Doncs sí, ho podeu fer. Què més? Què més? Com us deia, no només la nau, vale, pot millorar-se, sinó també les armes. Com veieu, les armes, vale, en aquest cas, es poden millorar aquí. Veieu? Cada arma pot tenir les seves pròpies passives. I cada arma és d'un tipus. En aquest cas, aquesta, per exemple, és de congelar. Veieu? Això seria segurament vent, això seria foc. I això seria congelat, llavors augmenta el dany, té robó de vida, diguéssim que té diverses habilitats o diverses passives especials que pots crear moltes sinergies amb elles. Des de com heu vist abans, aquest impacte tèrmic és primer congelo i després tiro foc, o al revés, primer cremo i després tiro gel. Vale? Per tant, podríem dir que el sistema de combat, entenent que he pogut jugar només una hora, deu estar bastant perfeccionat. Després també el tema de la meva experiència. No he pujat cap nivell, com podeu veure aquí al centre de la pantalla a dalt. Tinc 7.491 d'experiència de 14.000. No sé exactament què... aquest és el nivell de l'arma, perdoneu, no? Sí, és el nivell de l'arma, ja ho veig. És a dir, entenc que em donarà més munició, més carga, em pujaran els estats, etc. Què més? A nivell d'explicar també pel mapa, que encara no sé massa bé per què serveixen, pots anar-te trobant varis tipus de... com...
d'objectes com minerals o materials que també serveixen per millorar la nau. Per exemple, en aquí, veieu? Això és completament una missió secundària. Anem a fer-la, a veure què passa. Vale, impacto térmico, com veieu. Jugo el joc amb normal, vale? Ara. Vale, creuo ja. Vale, objetivo destruido. Veus, em donen més experiència. Ja m'ha posat l'eficàcia de nave. Vale, m'ha donat un punt per passar-me aquesta missió. Pues en aquest cas ha estat completament random, hi havia aquesta gent aquí i els he hagut de destruir. Aquí em toca molt el sol i no veig absolutament res. Vale. Perfecte. El control, com podeu veure, també es mou molt bé. Pots esquivar també amb la A, pots aguantar també a l'aire. Com veieu a l'esquerra, tinc aquesta barra que puja i baixa, que això seria una mica el que seria el propulsor, vale? Això per veure, o fins i tot per volar i fer el turbo, vale? Aquí també hi ha uns altres enemics pel que estic veient. Una altra missió completament secundària, apagarem el motor i anirem pel terra, que és més fàcil sempre. Terra. Vale, me'ls he carregat, veieu? Va ser defendida, una nova ubicació. Perfecte. Exacte, una nova ubicació, un 35%. En aquí, per exemple, agafo... Vale, és a dir, haig de portar-ho al taller, em sembla. Tornen a atacar? Entenc que aquí darrere... Ah, mireu, allà ataquen. Perdona, un segon, eh? La puc reparar també? Vale, el tio té ganes de marxar. Jo us dic que encara estic una mica perdut amb aquest aspecte. Aquests vídeos són molt pel que podeu veure perquè entengueu de què va una mica el joc. Jo també n'hi ha un altre. Veig que hi ha molts aquí, eh? Gracias. Me habrían convertido en fertilizante sin tu ayuda. Vale, tornat a fer una altra. Estoy devolviendo unas muestras. Recuerda llevar cualquier material biológico que encuentres a un observatorio. Vale, deixem-me a l'observatori, que això és una cosa que no sé massa bé per què funciona. Vale, es aquí. Me alegro de verte. Pues en aquest cas és una missió completament secundària que el que et donen és 2% alcance de visibilitat, un 2% de refugio. Ofrecer ajuda en aquest cas. Si hacia los galopadores tan rápidos y ágiles. Seguro que descubriré algún hallazgo útil si me proporcionas escaneos de su fisiología. Doncs acceptaríem la missió secundària. Vale, debería haber un analizador cerca. Ve a recogerlo. El mapa ja et marca on haig d'anar. En aquest cas és això d'aquí, que és el que he agafat abans. I ara entenc que l'haig de tornar al seu punt de partida. Entrega l'objecte. Vale, perfecte. I en aquest cas veig que això serveix per, com ha dit, per examinar el planeta i cartografiar-lo i poder-lo tenir, entenc, al mapa, no? Deixa'm veure si està el mapa, un segon. Mireu. Vale? Una gran part. Llavors, diguéssim, per això em recordo una mica el Xeno, perquè tens aquestes sondes d'exploració que el que et permeten és entendre i veure una mica el mapa. Com podeu veure, ja dic, és que el món és completament brutal. No sé la distància que tindrà d'una volta a l'altra, no crec que sigui molt exagerat, però... Aquí ho teniu tot, per exemple, 5% completado, he agafat aguja 0 de 5, la ruïna 0 de 15, realment he agafat molt poques coses. Llavors és perquè mireu una miqueta, es pot fijar destino i anar directament volant, tant per la superfície terrestre com pel cel, vale? com volar.
balón que obtinga yo. Ten en cuenta que tendrás que recuperar el analizador para completar la misión. Vale, he hecho brutal el analizador. Y em diu a on? Espera un segon. Vale, deixeu-me un moment al mapa. L'analitzador no tinc clar on l'haig de portar. Diria que aquí, no? Sí, aquí. Fixo destí. I en aquest cas em diu que està allà. A 62, doncs anem cap allà. Es pot millorar la mobilitat també? Veig que si portes alguna no pots volar, portes de massa pes, com diu aquí. I aquí de la dreta, mentre estic viatjant, veieu que posa missió d'expedició? Vale, aquesta és la missió que estic fent ara, valeu? I si tiro a l'esquerra, ofrécete per ajudar. Aquesta és la campanya principal i aquesta és mapa d'expedició. Veieu? És a dir, podríem dir que hi ha diverses accions. Depèn com volis, pot ser que caiguis. Seguim cap aquí. A mi la veritat és que de moment, ja us dic, al joc hi ha molta gent que diu que es fa, entre cometes, avorrit. Jo de moment m'està agradant molt, perquè a mi el tema de volar i anar pel món és algo que em fa molta gràcia, la veritat. He tornat a caure. No sé portar la nau, com podeu veure, però ja n'aprendré. Objetivo de l'anàlisi cercano, galopador. De fet, és un joc que ha venut bastant, em dona la sensació. Almenys hi ha molta gent de la comunitat que se l'ha comprat. I molta gent que ho està mirant de comprar-se'l o que després dels vídeos i després d'aquest vídeo segurament és possible que se'l comprin. Aquí hi ha altres forajidos. Vale, 12 a terra. Perfecte. En aquest cas m'entenc per hablar. Estic fent una secundària, eh? Una lección. Las cápsulas de eyección de los forajidos dejaron un buen rastro. Vale, mapa estelar. I aquí em diu que hi ha... Els forajidos han deixat un bon rastre. Entenc que deu ser això. Colmena de diablillos. Bueno, com veieu, podríem dir que és un món, entre cometes, bastant viu. I hi ha diferents mons. No sé si hi ha alguna cosa més que vulgueu veure del joc. Com veieu, és una... Estic fent un vídeo amb un contingut molt random, però perquè veieu una mica de què va el joc i de què us tracta. Si us agrada, digueu-me quin joc voleu veure, que intentaré fer unes primeres impressions del següent joc. Espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, subscriviu-vos i, si sisplau, compartiu si us fa gràcia que algú pugui veure aquest tipus de contingut.